No deixem de parlar d'adolescents perquè a ells els pot afectar que l'Ajuntament de Palma rebaixi l'edat permesa per consumir alcohol al carrer. Cort ha rebut nombroses al·legacions en aquest sentit per modificar l'ordenança que va aprovar sobre el botellot, però ho farà només si hi ha consens. L'ordenança aquesta no prohibeix el consum d'alcohol en el carrer, però sí que ho fan els menors d'edat i hem de veure on se fixa aquest límit. Malgrat la prohibició de venda, la majoria dels adolescents d'entre 14 i 16 anys han abusat de l'alcohol qualque vegada. El percentatge és del 75%, una xifra estreta del darrer informe de la Fundació Gadeso, que no vol quedar al calaix. Per això és... molt pedagògic, molt fàcil de lectura. Per això no em vol fer el llibre clàssic. Però clar, això la idea és anar a repartir amb escoles, ampas i coses d'aquest tipus. Taravini es mostra preocupat pel que hauran d'afrontar els menors arran del canvi de model i de referents socioeconòmics. Ja no seran els reis del mambo, sinó seran unes persones que hauran de lluitar per una emancipació real, per trobar un lloc de feina, per establir les relacions en el seu entorn. Per tant, clar, aquests adolescents en aquests moments són precisament els que estan en perill. Segons l'informe, no hi ha prou espais de trobada ni alternatives d'oci, com tampoc es duen a terme polítiques públiques eficaces. A més, l'acceptació social del consum de l'alcohol no per vigència. Ara, evidentment, no veuràs cap sèrie de televisió que fumin, però veuràs el cop per tot. L'estudi conclou que a la família s'hauria de recuperar els hàbits d'esforç i la implicació dels adolescents i a l'escola l'autoritat del professor. 8 euros.